poder retornar una bicicleta furtada al seu propietari ja és possible a la ciutat de Vic a partir d'aquest mes d'abril. Alumnes de 5è de primària de l'escola Segimon Comas de Sant Quirze treballen en un projecte que els apropa la cultura emprenedora. Càritas Arxiprestal de Vic inaugura les obres que s'han fet al local del centre de la ciutat i que han tingut un pressupost de 150.000 euros. Escoles de 5 municipis d'Osona inicien una prova pilot que vol conscienciar els alumnes de la importància que té la postura corporal a l'aula. Poder tornar una bicicleta furtada al seu propietari ja és un assumpte més fàcil a Vic a partir d'aquest mes d'abril. I és que l'Oficina d'Atenció al Ciutadà de la capital d'Osona acaba de posar en marxa un sistema que permet identificar les bicicletes en cas de furt o de pèrdua. A part d'això, també es vol promocionar, evidentment, la bicicleta, perquè volem que sigui la ciutat cada cop més amb menys cotxes i més fàcil per poder-hi passejar o poder-hi passejar també en bicicleta. Llavors també, paral·lelament, s'està fent el pla de mobilitat i el de la bicicleta, on s'està incrementant les xarxes, es vol incrementar la xarxa de bicicletes, de carrils bicis, i on es vol millorar doncs, accessos per a les bicicletes, i per tant això, dins d'aquest any, ja s'han de començar a veure actuacions en aquest sentit pràctiques perquè els ciclistes puguin doncs, gaudir de la bicicleta i tinguin més fàcil l'accés rodat amb la bicicleta. Perquè l'iniciativa funcioni, és important que el màxim d'usuaris de bicicletes donin d'alta aquest nou servei, que també actuarà com a factor dissuasiu pels lladres. A Catalunya ja hi ha ciutats com Sabadell que en formen part, però Vic es converteix en el primer municipi de la Catalunya central a entrar al cens. Donar-se d'alta aquest servei permet identificar cada usuari amb la seva bicicleta, tant a l'Ajuntament com a la policia. El cost a través del web que veiem en pantalla és de 7 euros. Un cop inscrits, el sistema demana adjuntar algunes fotografies del vehicle. Després, l'usuari s'ha de dirigir a l'Oficina d'Atenció a la Ciutadania de Vic i allà se li fa entrega d'un paquet de marcatge amb adhesius que contenen el codi que permetrà a la policia trobar la bicicleta, sensibles també a la llum ultravioleta. Què ens permet això? Doncs quan hi ha un robatori, poder tenir molta més facilitat informació d'aquelles bicicletes que es troben, d'aquelles bicicletes robades i que la policia incauta en algun de les accions que fa i que, per tant, puguem conèixer quin és el propietari d'aquesta bicicleta. Això unit, que està dins de la base de dades de Biciregistro, que és una base de dades en què hi ha moltes ciutats catalanes que ja hi participen, ens permet saber si hi ha una bicicleta que està robada a Vic, si està a Terrassa o està a Sabadell, en d'altres municipis del país, i això, vulguis que no, si com més gent s'animi, com més ciutats s'animin a incorporar-se al Biciregistre, fa que la xarxa i la base de dades sigui molt més completa i sigui molt més fàcil poder trobar aquestes bicicletes que moltes vegades, malauradament, es roben. En els mesos vinents, el consistori biguetà es planteja ampliar l'oferta d'aparcaments per bicicletes a la ciutat, conscients de la manca d'aparcaments per aquest tipus de vehicles. En un pla més a llarg termini, l'objectiu és ampliar la xarxa actual per bicicletes, que actualment sumen uns 35 quilòmetres. Els alumnes de 5è de primària de l'escola Segimon Comas de Sant Quirze de Besora estan ultimant els detalls dels productes que posaran a la venda aquest Sant Jordi. Una activitat que s'emmarca al projecte Cultura Emprenedora a l'Escola, un projecte que fomenta l'esperit emprenedor dels alumnes perquè creïn i pensin més enllà de l'espai de l'aula. És un projecte emprenedor, es crea una cooperativa i d'aquesta manera doncs, tot el que comporta, des d'entendre les diferències entre una cooperativa i una empresa, muntar-la, qui en forma part i tots els processos que comporten, ja siguin administratius o més de caire laboral, doncs, són els que es van explicant i els que es van treballant aquí a l'escola. La Diputació doncs, va fer venir, per exemple, una gent per si volien demanar un crèdit que era la banca ètica, van venir gent d'altres cooperatives a explicar com funcionava i llavors a partir d'aquestes xerrades van iniciar-ho ells, doncs una mica calcant el que es fa en la vida quotidiana però a nivell d'escola. Llavors la Diputació ja preveu
tota una sèrie de coses que són fetes per ells, doncs, que tenen un NIF que és fictici, però que en el fons és com ho farien en realitat. Els alumnes són els protagonistes en tot el procés i decideixen de manera democràtica i autònoma tot el procés de creació de la corporativa i el seu funcionament. Llavors sí que hi ha uns càrrecs electes, hi ha un president, hi ha un vicepresident, hi ha un tresorer, que són els que, diguem, lideren una mica, però en el fons quan hi ha votacions tots tenen el mateix pes i a l'hora de treballar doncs tothom fa les feines. Bueno, ens queda un any per anar a l'institut i bueno, això és un bon record de l'escola que hem anat, perquè fem tot això i aprenem a treballar en grup, a fer coses col·laboratives, bueno, també, encara que no ho sembli, coneixem més els companys, sabem els gustos i bueno, és divertit. Joguines, polseres, guardioles o jocs de taula són alguns dels productes que es posaran a la venda a la parada que els alumnes prepararan per Sant Jordi, de la que destinaran els beneficis a diferents finalitats. Tot això farem una parada el dia de Sant Jordi, el 23, a la plaça Bisaure d'aquí a Sant Quirze de Besora, i el divendres següent a la plaça Major, a la plaça de l'Ajuntament, al Mercat Setmanal. Al matí. Un tant per cent anirà a una ONG, un altre a les colònies i el que quedi farem una activitat que encara no hem triat quina seria. El treball de tot el curs es veurà recompensat la setmana que ve, però el més important és que tu també hi participis. Càritas Arxiprestal de Vic ha inaugurat les obres que s'han fet al llarg d'aquest últim any als seus locals de Sant Just de la capital osonenca en ple nucli antic de la ciutat, sent aquesta una actuació que s'ha centrat en els baixos d'aquest equipament i que ha comportat un cost de prop de 150.000 euros, sufragats en bona part gràcies a la col·laboració econòmica de particulars, entitats i empreses. L'objectiu d'aquesta actuació implicava, sobretot, adaptar l'equipament a les necessitats actuals per beneficiar els centenars de persones que passen mensualment per les instal·lacions. La majoria d'empreses que he anat han col·laborat. Unes han col·laborat amb 5.000, altres amb 3.000, amb altres amb 1.000, però pràcticament totes les visites que hem fet han sigut positives. Càritas ens coneixen només per roba i per donar menjar, i no, som 12 projectes que portem a terme, en tenim uns quants en perspectiva, que sempre va una mica en funció del finançament, però, per exemple, el projecte de necessitats amagades, doncs avui dia hi ha unes 10 persones, amb el del banc d'aliments es dona aliment a unes 700 persones mensuals, el qual vol dir una quantitat important de persones. Vol dir que cada projecte té unes persones determinades. El menjador social venen unes 35 persones cada dia, vol dir que cada projecte hi ha més o menys persones. L'acte d'inauguració va tenir lloc el passat dijous a la tarda amb la benedicció per part del bisbe de Vic. A continuació es van visitar els nous espais de la planta baixa, així com els serveis situats a la primera planta i a la segona. Felicitar els que han tirat endavant això, que és a Càritas Arxiprestal de Vic, i pues, també realment feia falta perquè, jo ho dic, per una millor atenció i també per la dignitat de les persones que aquí treballen i sobretot les persones que venen aquí per ser ateses, que tenen necessitats, i tothom, la dignitat humana la tenim tothom, sigui d'un poble ric, d'un país o d'un altre, una cultura o una altra, regió o una altra. Per tant, des d'aquesta realitat hem pensat que era que vau fer això i hem tirat endavant, i per tant, felicito els que han fet possible això. Jo el que puc dir és que a nivell de tota la diòcesi, perquè no solament és aquí a Vic, sinó que Càritas Diocesana està present a totes les ciutats, Igualada, Manresa, Vic, i pues, també està per moltes parròquies, totes no, però quasi totes, les més importants, i jo crec que són mils i mils de persones que pot dir que hem d'atendre cada any, això segur. En l'acte d'inauguració no hi van faltar les persones voluntàries de l'entitat, membres d'anteriors juntes directives, així com membres de l'equip de govern de l'Ajuntament de Vic i altres persones d'entitats de Vic, com de l'Associació Tapís, l'Associació Aixes o el Gremi d'Hostaleria de la comarca d'Osona. Que...
L'associació Sala Puigverd, Sant Tomàs i el Consell Comarcal han donat llum verda a una prova pilot que impulsa la presa de consciència entre els alumnes de sisè de primària de 5 municipis d'Osona sobre la importància que té la postura corporal a l'hora de seure's. Per aquest motiu ja s'han començat a instal·lar les primeres alces reposapeus als alumnes que ho necessitaven. La proposta és entrar en una classe, explicar-los als nens que tenim un cos per tota la vida, que nosaltres som els màxims responsables de cuidar-lo, i a partir d'aquí observem les taules i les cadires de les classes i les alçades dels nens i nenes. I és evident, i ens adonem, que en general les taules i cadires són molt iguales i que els nens i nenes són molt diferents. Això és una evidència tan clara que tots som diferents i és una cosa tan visible que és preciosíssim per ell sol, perquè són els nens qui busquen solucions perquè tothom pugui cuidar-se. La presa de consciència és un aspecte molt important, tenint en compte que els alumnes de primària es poden arribar a passar unes 400 hores l'any asseguts a les cadires de les aules. Ens han donat 3 alces perquè hi ha gent que potser és més baixeta i no toca amb els peus a terra i això va malament per la columna vertebral i quan ets gran et pots pinçar i fer mal a l'esquena. Bueno, ens ha explicat una mica tot i ens ha fet posar al mig de la classe per a veure, perquè si algú volia un alça, ens feia posar al mig de la classe i ens mirava els peus a veure si ens tocava el terra o no i si teníem 90 graus de l'esquena i dels peus. I després ens ho mirava i hi ha gent que n'ha necessitat i hi ha gent que no. El projecte, que s'anomena CITAP l'Alça, va néixer fa 10 anys a Castellar del Vallès i ara s'ha iniciat a Osona, després de portar-se a terme a diferents comarques. Iniciem aquest pla pilot amb 5 pobles, amb 6 escoles de la comarca d'Osona, doncs això, per poder treballar conjuntament entre el municipi i els ajuntaments i les escoles, doncs aquest projecte, sumant aquestes entitats doncs que treballen amb aquesta idea de si tu estàs bé, jo estic bé, no? I per tant, doncs des del Consell agrair doncs a que hagin apostat per Osona i agrair també doncs a les escoles i als ajuntaments també per ajudar-nos a fer que aquest projecte es desenvolupi i vagi creixent. És un projecte del Consell Comarcal, per tant és un projecte que és global, que ens hi sumem i que des dels pobles creiem molt important que siguin projectes que es fagin a nivell comarcal. Projectes que nosaltres no hi atinaríem, que no hi pensaríem i que ens ajuden al dia a dia. Sincerament crec que és un projecte de futur, que és un projecte perquè tots d'aquí uns anys estiguem més bé. Les alces les han elaborat els membres de Sant Tomàs i es poden adaptar a les diferents necessitats dels alumnes, amb l'objectiu d'evitar problemes de salut, ja que el 15% dels infants no toquen mai de peus a terra quan estan asseguts. Els alumnes de primària de les escoles de Calldetenes, Sant Julià de Vilatorta, Tavèrnoles, Folgueroles, Santa Eugènia de Berga i Vilanova de Sau comparteixen un projecte musical que ajuntarà dalt de l'escenari més de 800 cantaires. En la tercera edició de la proposta Cantem Junts, enguany s'han escollit els musicals com a eix de la cantada col·lectiva i amb peces d'una desena de musicals de destacat prestigi que van des de l'Himne dels Pirates, de Mar i Cel, fins a Més enllà de la pluja, de Mac 2, passant per Un castell a l'horitzó, dels Miserables. És un projecte que ens il·lusiona pel fet de que és un projecte que socialment doncs, ajuntem a tots aquests nens que són les noves generacions de la nostra comarca i del nostre país i que, per tant, ells també creguin el valor de que tots junts doncs, podem fer una cosa més gran. I és el mateix sentit que tenim a nivell d'alcaldes, de que els pobles petits doncs, també som capaços de fer coses molt grans i per tant som capaços d'unir 800 nens que canten al mateix temps i ho fan, a més, meravellosament bé. I per tant, i tot el públic que això suposa, doncs, que comptem amb un públic d'unes 2.000 persones, doncs jo sempre que faig la comparativa, doncs, un poble de 2.200 habitants que acolli 2.000 persones i 800 nens, doncs ja som... Doncs, més que els habitants del municipi. Destacar que, tot i que la majoria d'obres originals són en anglès i les traduccions existents eren en espanyol, s'ha optat per traduir i adaptar les cançons a la llengua catalana. Crec que és important a nivell artístic que els nens tinguin la consciència clara de que estem creant un producte artístic que mereix un respecte i mereix un procés de molt esforç. Això vol dir que aquestes coses no surten perquè
perquè surten l'últim dia i de cop com un bolet, sinó que els nanos treballen això a les seves aules, setmana rere setmana, de manera molt intensa. Després la cosa es va fent més gran perquè es fa un assaig més a nivell d'escola i això es va fent gran. I per tant els nens entenen que abans de posar el peu damunt de l'escenari han de passar moltes coses i s'han d'esforçar molt. I penso que aquesta idea de l'esforç i de ser-hi i d'insistir i d'anar millorant setmana rere setmana els és molt sana. Però no hem anat a buscar temes fàcils, hem anat a buscar temes importants i això crec que es veia amb les seves mirades en els assajos que aquests temes els hi agradaven. I crec que la sensació que vam tenir en l'assaig general on ajuntes 812 nens i els hi veus les seves cares i dius, clar, estan cantant cançons, algunes que gairebé tenen 100 anys, algunes que tenen molt pocs dies, però que els hi agraden. Per què? Perquè el material és bo. L'espectacle de Cantem Junts, obert al públic i on s'esperen unes 2.000 persones, se celebrarà a la zona esportiva de Santa Eugènia de Berga el proper divendres 20 d'abril a 6:45 del vespre.